Hola, sigueu benvinguts a una nova píndola documental dels 40 anys de l'Institut Ramon Coll i Rodés, una iniciativa del cicle formatiu de grau mitjà d'imatge i so d'aquesta casa. Soc en Juanjo González i avui ens acompanya el Pere Box. Benvingut, Pere. Moltes gràcies i molt content d'estar aquí entre vosaltres i, a més, he quedat meravellat d'aquest fantàstic espai i plató que teniu aquí. O sigui que tots són novetats per mi. Dic benvingut, però de fet estàs a casa teva, ja ho saps, no? Bueno. El Pere és el president actual de l'AMPA, del nostre centre, i l'últim eslabó, de moment, d'una saga, no sé si saga és potser el més seria, però el seu pare ja va ser el primer, no? Jo crec que saga és a partir de la tercera generació, no? Els psicòlegs diuen que si no hi ha 3 casos no hi ha una tendència, no hi ha d'on treure estadístiques, és veritat. Això, sí, la veritat és que s'ha donat la circumstància, com a mínim singular, de que el meu pare va ser el primer president de l'AMPA, en aquell moment APA, com parlàvem abans, i curiosament, amb la celebració del 40 aniversari, jo tinc l'orgull de poder ser el president de l'AMPA d'enguany. O sigui que, bueno, si més no, un fet singular. Què t'ha portat a presentar-te a la presidència? La veritat és que no hi ha darrere cap motiu successori o familiar, sinó que es va donar la circumstància de que t'hi porta una mica de manera natural el fet de que les teves filles estiguin a l'institut. També va ajudar molt el fet de que coneixia a la Luisa, la directora, a través d'un professor que havia estat professor també de l'institut, en Dino, amb el qual vam tenir una molt bona relació al llarg dels anys. Jo vaig ser alumne seu, però posteriorment ens vam fer amics, perquè ell era una persona, a part d'un gran amant de la literatura, era una persona que li agradava molt el teatre. Jo en aquella època feia també teatre, després m'hi vaig dedicar, i quan vam acabar l'institut vam continuar mantenint l'amistat, ell va venir a veure espectacles i vam continuar mantenint la relació. I un dia em va presentar la Luisa i la vaig conèixer, fantàstic, llavors ja ens coneixien, ella viu a Blanes, i es va donar la circumstància que vaig tenir filles i les vaig portar a l'institut, i la Luisa em va captar i em va dir: necessitaríem algú que es presentés de representant dels pares. I vaig començar com a representant dels pares i posteriorment va dir: bueno, i ara potser a l'AMPA necessitaria, perquè la presidenta plega, la Cecília, que va fer molt bona feina en l'anterior mandat, i per la qual vull tenir un record també, per ella i per tots els presidents que hi han estat i presidentes amb anterioritat. Total, que al plegar la Cecília em va demanar si dins de l'AMPA, i la Luisa aquí no tant, però també em va dir: home, si te presentessis, doncs perfecte. I es va... Tot un seguit de circumstàncies casuals, vaja, no tant una nissaga. Tu pare què et va dir? Va dir: on et fiques? Jo crec que això sempre ho diuen els pares. Fiquis on te fiquis. Jo li dic a les meves filles: ui. No, bé, content. Bueno, el lema de l'institut ja fa un temps que és obrim portes al futur, i això sempre és la preocupació màxima, suposo, dels pares, dels docents. Un centre educatiu és inevitable. Quin paper té l'AMPA en el creixement i consolidació de l'institut? Ha tingut durant aquests anys, i ara en tu? Jo tinc la sensació que l'AMPA, com a qualsevol altre organisme democràtic d'una organització, juga un paper fonamental, perquè passa una mica com tot: els alumnes, el professorat, els pares, si van sols, tenen molta menys força. L'AMPA per si sola no tindria cap força reivindicativa, perquè no té a reivindicar res, només són uns fills que volen estudiar, però realment amb els professors i amb els alumnes, recordo quan jo era jove que fèiem a les primeres vagues per reivindicar justament això, l'equiparació de l'ensenyament públic amb el privat, que en aquell moment hi havia molta descompensació en el que eren els equipaments. I això era formatiu, aquelles vagues eren formatives, però darrere sabies que tenies l'empara del pare, de la totalitat, diríem, del professorat i de l'AMPA, i els notaves al costat, i això era molt positiu. I, de fet, tinc la sensació que d'això sí que n'hem perdut una mica, perquè hem consolidat aquells drets,
però ara els donem per fets i per suposats, no? I s'ha perdut una mica aquell caràcter reivindicatiu. En el fons, i responent a la teva pregunta, la sensació que tinc és que l'AMPA, el paper que ha de jugar i que ha de tenir és justament aquest. És un element més de tot el mecanisme educatiu que ha de servir per reforçar-nos i tirar endavant els projectes de futur i els reptes de futur que té l'ensenyament. Com diries que és la comunicació entre els pares, l'AMPA i la direcció i el professorat? Flueix o com va? Jo diria que és molt fluida. Almenys des de l'AMPA és molt fluida. Hi ha una comunicació molt directa i molt franca i en aquest sentit hi ha un clima de confiança i de treball de recíproc i de reconeixement, que això és important. I jo espero que es mantingui així. Sí que és cert que hem perdut, per això ens passa una mica a tots i era una conseqüència del que et comentava abans, que amb la digitalització de la comunicació hem perdut també una comunicació més espontània, més directa, més del tu a tu. Ara tot es fa molt en xarxes o les comunicacions es fan molt per WhatsApp o per aplicacions. I al perdre aquesta comunicació perdem una part important d'una certa humanitat que hem de compensar per unes altres bandes, o empatia, que hem de començar. S'ha de veure com es compensa per un altre lloc. Però, per altra banda, sí que crec que hem guanyat amplitud. Ara tothom està informat i qui no vol estar informat és perquè realment no li interessa. Però en aquest sentit crec que la comunicació és molt fluida i positiva amb la direcció. I em consta que no únicament d'ara, sinó que sempre ha estat així. Molt bé, me n'alegro. Creus que el Coll i Rodés ha estat una mena de motor social per Lloret? No tinc cap mena de dubte. Des del moment, com era el lema, que tu el saps millor que jo, de l'institut? Obrim portes al futur. Obrim portes al futur. Des del moment que algú vol obrir portes i parla de futur, es converteix en un motor de dinamització social, i no només social, sinó social, cultural, de valors. I no tinc cap mena de dubte que és una eina de dinamització de tot tipus, un institut de primer ordre. I quan dic de primer ordre em refereixo justament a això. A vegades parlem molt sobre si... I està bé, vull dir, jo vinc del món de la cultura i es parlen de les biblioteques, dels teatres, de determinats equipaments. Però tots... I això a vegades pot generar determinades controvèrsies sobre si està molt finançada o poc. Jo crec que ningú a dia d'avui qüestiona el finançament de l'ensenyament, tot i que està infrafinançat, que això també ho sabem, hi ha pocs diners. Però si és així, és perquè tots sabem que és un estament de primer nivell, l'educació i l'institut i el Coll i Rodés en concret, de primer nivell com a dinamització social. I en aquell moment, i quan es va crear el primer institut aquí, que després va derivar en el Coll i Rodés, es va notar moltíssim, perquè vull posar un exemple molt clar. A Lloret, quan acabaves, abans no era l'ESO, sinó que era l'EGB, tenies dues opcions. O te n'anaves a estudiar fora, i això era amb 14 anys, o et quedaves a Lloret i treballaves. Lloret en aquell moment devia tenir uns 17.000 habitants, 18.000, o et quedaves a treballar a la botiga dels teus pares, perquè com que era un poble molt petit, no hi havia vingut tanta gent encara, era un poble petit. Jo vinc de fora, la meva família no tenia botiga, però la majoria dels meus amics, qui més que menys, tenia una petita botigueta. I molts d'ells, com que no tenien la possibilitat de sortir a estudiar fora, es quedaven a treballar, i era molt més fàcil, perquè tenien una feina ja assegurada, es quedaven a treballar a la botigueta del pare, que és molt legítim, però crec que ni tan sols tenia la possibilitat d'escollir perquè no hi havia l'opció. Des del moment, i a més en aquell moment que abans ho comentàvem, no era obligatòria l'escolarització, podies treballar a partir dels 14 anys. No tenies ni la possibilitat de dir, bueno, igual m'hagués interessat o provo o no sé quants. En el moment que es va crear l'institut, va obrir tota una sèrie de portes al futur a un munt de nois de la meva generació que en aquell moment no s'ho plantejava. I que, per altra banda, com havíem dit també, havies de tenir la possibilitat i els recursos de dir me'n vaig a estudiar fora. Bueno, com veus l'institut d'aquí uns altres 40 anys?
Que difícil, aquesta. Sí. Però, bueno, tu vens del món de l'espectacle, la imaginació... A veure, jo realment ara el veig i veig un institut que a mi m'hagués encantat estudiar en aquesta època. I t'ho dic sincerament. Arribes, veus aquest plató, veus els alumnes, veus la seva dedicació al que estan aprenent. A mi em sembla una meravella. Les possibilitats que els ofereix actualment la tecnologia, perquè té coses dolentes però també té coses bones, no? Les pantalles... No s'ha de demonitzar, no? No. Les possibilitats que els ofereix. Molt bé. Uf, 40 anys, no sé. Tu potser sí, que estàs més jove que jo. Bueno, molt bé, Pere. Molt de gust. Ha estat un autèntic plaer la teva presència aquí, les teves explicacions. Moltes gràcies. Es nota que vens del món de l'espectacle i de la cultura, perquè se't dona bé parlar. Bueno, t'ho agraeixo. I, bueno, moltes gràcies per visualitzar aquesta nova píndola del documental dels 40 anys de l'Institut Ramon Coll i Rodés, fet pels alumnes del cicle d'imatge i so. Esperem que us hagi agradat i us animem que continueu veient les següents píndoles. Soc el Juanjo González. Fins la propera.